Va, obre, sisplau, que he d'entrar. No, tu el que vols és fer-me fora. Sí, et vull fer fora per poder fer l'últim programa de la temporada i començar vacances, com tu! Que et quedi clar, la Terribas mai fa vacances. Mònica! Mònica! Va, Mònica, per... Mònica! Para. Que la Mònica diu que no vol fer vacances. Aviam si tu la convences, va. Passa. Mònica! Fer vacances és divertit! Quedem i fem una marató! O dues! Tres? O marató de gintònics, si és igual, si jo ho toco tot! Porto 4 anys seguint el procés. Li he dedicat 400.000 minuts d'antena. He fet 38 especials. Després de tot això, creieu que em passaré el mes i mig que queda en el que pot passar de tot? Mirant-m'ho des de sota una palmera prenent un mojito. Tens raó, perquè pel món fan uns mojitos infames. Tothom s'atreveix a fer un mojito, i fer un gran mojito implica una gran responsabilitat. Mònica, però deixa que ho facin els altres. Sempre ha d'haver una mica de desconnexió. A mi l'única desconnexió que em preocupa és la que dicta la llei de transitorietat, entesos? Quan es posa així em recorda la meva dona. Tinc una idea. Què? El Carles Cuní, quan feia la nit dels ignorants i la gent el trucava per fotre-li el rotllo, ell es veu que s'escapava per un passadís secret, ens anava a fotre un mus i tornava al cap d'una hora. Ah, sí? Sí. Hòstia, però jo trucava cada setmana. Vine, és per aquí. Em sembla que és per aquí. Ah! No, què? Deixa-ho! No, no, no! Fora d'aquí! Fora d'aquí! Sí, ei, Roger. Què tal? Jo, estupenda. Doncs mira, de càmping, sí. Doncs hi ha arbres, ocellets, animalons de tota mena. He descobert que hi ha vida més enllà de l'estudi de ràdio, sí. Antonio, novetats? No, però estamos alerta. Perfecto. Ah, mira, Roger, escolta'm, sabré bé, però t'he de deixar. Vinga, adéu-siau, bon estiu, bon estiu, bon estiu. Adéu, adéu, adéu.